De vegades, crec que no recorda amb qui estan tractant. Que potser han oblidat que he estat jo i no un altre, a qui al llarg dels segles us ha fet arribar les seves paraules. Que he estat jo i no un altre, el seu fill predilecte, la seva mà dreta, el seu braç exacte. El mateix braç que està a punt de caure sobre les vostres cames. Abans tot estava bé. Hi havia pau, harmonia, ell per mi. Jo ordenava i la resta acatava. Llavors van arribar ells amb els seus aires de grandesa i les noves escriptures. Jo us estimo, són... els dos germans, portem segles. Però no els suporto més. Tomàso, la perfecció personificada, tot és fastigosament perfecte, la seva cara, la seva expressió. I aquella mirada que travessa com un buc aquesta poma podrida. Així és com em fa sentir quan em mira cautelosament i concisa en les seves paraules, com una fletxa que t'atravessa l'ànima. Joao, la llengua que lleva la gota del rei, sumís com una prostituta untada de diners, però fals, més fals que aquell que va arribar a vendre el senyor i que per acabar de rematar-ho va i es penja. Encara que... haig de reconèixer que és extremadament sexy. I l'altre, el nou. A vegades ni me'n recordo de la segona. No sé què coi se li va passar pel cap al Nadal un dia amb aquest paio. I a sobre, deixar-li càrrec tota la recaptació del negoci. Les coses estan així. Et vaig fallar tres cops. Tres cops. I una vegada més. I ploro el teu perdó. Per què del contrari? Hauré de buscar el meu perdó.